Bon vespre. Iniciem la sessió extraordinària del ple d'avui 31 d'octubre del 2018. I la senyora secretària passarà a donar lectura als punts de l'ordre del dia. Punt número 1. Aprovació provisional de la modificació de les ordenances fiscals per l'exercici 2019. El text refós de la llei reguladora de les hisendes locals, aprovat pel Reial Decret Legislatiu 2/2004, estableix en els seus articles 15 i 20 normatives esmentades anteriorment i per tot el qual es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Aprovar provisionalment per l'exercici 2019 l'aprovació de l'ordenança reguladora de les prestacions patrimonials de caràcter no tributari, que era la número 10 que teníem ara. Aprovar provisionalment les següents modificacions que es relacionen a l'annex i derogar l'ordenança fiscal que a continuació es relaciona com a conseqüència de les diferents modificacions. És el número 10. Deroguem la que teníem i aprovem la de preus públics no tributaris. En quant a les modificacions, anem a l'annex, a l'ordenança fiscal número 2, reguladora de l'IBI. Es modifica l'article 5, exempcions, epígraf 1, s'introdueix una nova exempció d'acord amb l'article 62.3 del text refós de la llei reguladora de les hisendes locals, i que és els que siguin de titularitat dels centres sanitaris de titularitat pública sempre que estiguin directament afectats al compliment de les finalitats específiques d'aquests centres, estaran exempts. I l'article 1 de l'annex es modifica el tipus en els béns i immobles urbans, es passa a 0,8. L'article 4 de l'annex, també en quant a bonificacions potestatives, s'exclou la bonificació a les famílies monoparentals d'acord amb l'article 74.4 de la llei reguladora de les hisendes locals, que només contempla la bonificació potestativa per a les famílies nombroses. Per tant, l'Ajuntament no pot preveure bonificacions que no estan establertes a la llei. L'ordenança fiscal número 3, reguladora de l'impost sobre vehicles de tracció mecànica, es modifica l'article 1.1.2 de l'annex en quant a la quota de tractors de més de 25 cavalls fiscals, passa de 137,45 a 101,66. I l'article 2.4 de l'annex es deroga a l'apartat B, deixant únicament l'A. En quant a la 10, reguladora del subministrament d'aigua, d'acord amb la disposició addicional 43 i les finals de la llei de contractes del sector públic, fixen el nou règim de les contraprestacions econòmiques per explotació d'obres públiques o prestació de serveis públics en règim de dret privat, tancant el debat i dubtes fins avui existents en aquest sentit. Especifica que quan s'actuï de forma directa mitjançant personificació privada o gestió indirecta, les contraprestacions econòmiques per explotació d'obres públiques o prestació de serveis tindran la condició de prestacions patrimonials de caràcter públic no tributari. Per això hem hagut d'aprovar la nova ordenança número 10 que s'ha adjuntat també amb la convocatòria. La 11, reguladora de la taxa per obertura de rases al paviment o voreres, es deroga l'últim paràgraf de l'article 6. En quant a l'ordenança fiscal número 12, de reguladora de les taxes per realització d'activitats jurídico-administratives, s'afegeix un apartat F en quant a informes emesos pel cos de vigilants municipals, sol·licitat a instància de part amb una taxa de 15 euros, i l'ordenança fiscal número 14, reguladora de la taxa per recollida d'escombraries, es deroga l'article 5è, i la 17, reguladora de la prestació de serveis de la piscina municipal, es deroga el quadre de les instal·lacions esportives. Punt número 4, els acords definitius en matèria de derogació i modificació d'ordenances seran objecte de publicació i d'exposició al públic al taulell d'anuncis per un termini de 30 dies hàbils, comptats des del dia següent al de la publicació al BOC, el de la província. Durant el termini es podran presentar les reclamacions o al·legacions que s'estimin oportunes. Transcorregut el període d'exposició pública sense haver-se presentat reclamacions, els acords adoptats restaran definitivament aprovats. Hi ha alguna cosa? Aviam, aquí hem... Bueno, jo proposo una cosa, a veure si se pot acceptar. Donant que l'impost de l'IBI no s'ha cobrat encara al 100%, tot i que nosaltres s'ha recaptat, vull dir, va ser ja ho té, no tenim les dades fiables, perquè ens passa les dades fiables al cap de 55 dies. Una vegada ens ha passat les dades, crec que hem fet l'estudi i crec que proposaria aquí al ple una esmena que en lloc de baixar en l'annex
l'ordenança número 2 regulador d'impostos sobre béns immobles. La determinació de la quota líquida es modifica el tipus de béns immobles urbans que han redactat de la següent manera. En el 0.8 proposaria baixar-ho al 0.7. Proposo aquesta esmena per al ple, per la seva aprovació, i si es cal canviar aquesta proposta a l'ordre del ple. No, es proposa la introducció a l'esmena. Per tant, en quant a l'annex, l'ordenança fiscal número 2 reguladora de l'impost sobre béns immobles, l'article 1 de l'annex quedaria a 0 béns immobles urbans, 0,7. S'ha de votar la introducció de l'esmena. Vots a favor? 7. Vots en contra? 4. Procedim ara a la votació de l'acord amb l'esmena incorporada. Per tant, votem el primer punt de l'ordre del dia. Ara sí. Vots a favor? 7. Vots en contra? 4. Explicació de vot. Nosaltres ens hauria agradat demanar que abans d'incloure l'esmena i abans de fer la votació haver tingut una miqueta més de temps per poder enviar-nos les dades. Vostès han fet l'estudi, nosaltres ens hem trobat avui aquí de golpe, i tot i que ens sembla una molt bona mesura, hem de dir que hi ha altres ordenances amb les quals no estem completament d'acord, i llavors per això no hem pogut votar a favor. Si s'hagués fet a banda, per individualitzar, és probable que tot en el poc temps que hem tingut per poder mirar-nos correctament aquestes dades, hauríem votat que sí, però no hem pogut. Simplement dir-te, Jordi, que em sap greu. Vull dir que, igual que te trobes tu, doncs m'he trobat jo que quan he demanat les dades perquè la secretària ens va comunicar que anava amb les ordenances, ha de dir encara, a hores d'ara encara no s'ha cobrat. A l'estudi l'hem fet amb segons unes previsions que ens han donat base i de que ens hem vist forçat, tot i que la secretària havia fixat un coeficient, ens hem vist forçat una vegada realitzat l'estudi, a canviar-ho. Realitzat, vull dir, forçat, me refereixo en el sentit de que hem vist que l'economia municipal, crec que la tenim totalment sanejada, tenim un ajuntament totalment pressupostari i econòmicament sanejat, i hem cregut que era l'opció de que recompensar els veïns, crec que he calculat que són uns 200.000 euros menys que pagaran d'IBI o l'Ajuntament deixarà d'ingressar d'IBI durant 2019, i bueno, que amb això crec que aconseguim baixar la pressió fiscal dels veïns, que bueno, durant, he calculat també que durant 2 anys, des del 2017 al 2019, l'IBI haurà tingut una baixada d'un 17%. Crec que és una bona notícia pel municipi i que m'ha sap greu que no se t'hagi pogut comunicar. Jo, de fet, trobaré dues trucades perdudes de dimecres d'aquesta tarda perquè he intentat localitzar per explicar-t'ho, i bueno, doncs ha estat impossible. Bueno, jo tinc un telèfon, possiblement el millor no és el teu, saps sobre la teva foto? No sé. Així va. Jo només això, que ens hauria agradat haver tingut també aquestes dades i que segur que la cosa hauria sigut diferent. Les propostes d'acord les fan ell, no és la secretària que posa coeficients de... Doncs anem al punt número 2, la proposta d'acord de l'aprovació i de resolució de les al·legacions de l'exposició. El ple de l'Ajuntament dels Pallaresos, en sessió celebrada l'11 de juliol del 2018, aprova definitivament el projecte d'abastament d'aigua de l'organització Pallaresos Parc,
que de moment diligenciat obre l'expedient, l'aprovació definitiva porta implícita la declaració d'utilitat pública, es publica el BOP el dia 23 de juliol de 2018, en data 11 de juliol, a la mateixa sessió plenària, s'aprova la relació concreta i individualitzada dels béns expropiats afectats pel projecte anterior i sotmet a tràmit d'informació pública pel termini de 15 dies, des de la publicació de l'edicte al BOP. El 22 d'agost es publica el BOP número 162, l'edicte d'exposició pública de la relació individualitzada dels béns expropiats. El dia 9 d'agost es presenta una instància sol·licitant ampliació del termini i per decret d'alcaldia s'amplia, s'estima l'al·legació i s'amplia el termini per presentar 7 dies hàbils més des de la finalització dels 15 dies de la publicació al BOP. Durant aquest període es presenten les següents al·legacions, s'han adjuntat amb la convocatòria de ple, i per, en data 22 d'octubre el tècnic municipal emet proposta de resolució de les al·legacions d'acord amb el mateix i modificar la separata de les expropiacions, es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Resoldre les al·legacions d'acord amb informe del tècnic municipal que es transcriu literalment a la proposta d'acord. Punt número 2, aprovar definitivament la relació de propietaris afectats per l'expropiació. Punt número 3, aprovar definitivament l'ànex separat d'expropiacions d'acord amb el document que consta a l'expedient. Comunicar als propietaris i titulars dels béns i drets que s'expropien que en un termini de 30 dies hàbils des de la notificació d'aquests acords poden convenir amb l'Ajuntament lliurement i per avinença l'alienació dels esmentats béns i drets i el termini de desallotjament. Si durant aquests terminis no es presenta cap proposta a l'Ajuntament o bé aquest refusa les presentades, s'entendrà que no ha estat possible arribar a l'adquisició per avinença i continuarà el procediment expropiatori. Disposar que s'iniciï l'expedient de fixació del preu just dels béns i drets respecte a l'alienació dels quals no s'arribi cap avinença i que aquests acords es publiquin al Diari Oficial de la Generalitat, al Butlletí Oficial de la Província, al Taulell d'Edictes Municipal i al Diari, i que es notifiqui personalment els interessats. Hi ha alguna qüestió? O es procedeix a la seva votació? Votem? Vots a favor? 6. Vots en contra? 5. Explicació de vot? Haurem votat en contra perquè en processos d'expropiacions, que són paraules majors per a algunes persones, ens trobem que quan s'ha presentat, o sigui, que hauria de ser el procés d'expropiació, hauria de ser un procés molt clar, hauria d'estar molt ben informat de totes les parts i hauria de ser no transparent, hauria de ser cristal·lí. Quan llegim les al·legacions i les resolucions de les al·legacions, veiem que ens trobem molt sovint amb denegacions, ja sigui perquè siguin, formi part de la informació tècnica, formi part dels aspectes tècnics, perquè el període d'al·legacions ha finalitzat, perquè s'ha denegat una segona ampliació d'al·legacions, perquè hi ha al·legacions fora de temps, i desestimat, desestimat, desestimat. Nosaltres considerem que aquí ha fallat precisament la comunicació, la informació i la transparència amb les persones afectades. I per tant, hem votat en contra. Jo, Jordi, només he dit que, vaja, com a responsable d'aquest consistori, i que em corregeixi la senyora secretària si m'equivoco, tots els procediments som escrupolosos i ens assenyim a llei. Vull dir, no, això que deies, transparència, considero que no m'he incomplert, informació, no m'he incomplert, ampliació de terminis de delegacions, no m'he incomplert, s'han mantingut reunions fora de, com te diria, fora de l'àmbit purament obligatori amb propietaris, reunions informatives que ha convocat el Javier Marcos, i et dic, com en altres ocasions, sempre hem dit el mateix, els nostres despatxos estan obertes, les nostres línies telefòniques estan obertes a consultes, a propostes i a tot tipus de qüestions. En definitiva, accepto que el teu punt de vista sigui aquest, però el nostre és, vaja,
des del convenciment de que les coses s'han fet bé. Si no s'haguessin fet bé, suposo que la senyora secretària interventora no hauria donat validesa a tot el procediment. Se'ls va escoltar a l'hora de queixes o millores que ells voldrien que es fessin, etc. Es va donar compliment a totes aquestes millores. A més se'n van afegir altres, com són les entrades que se'ls farà per la banda del vial, que a dia d'avui no existeixen aquestes entrades. D'acord? I la majoria, per no dir-te tots, les han agradat a tots, van donar el vistiplau. Amb el tema de delegacions, si un se les llegeix una per una, realment són delegacions que no presenten cap inconvenient, perquè la majoria són errònies o són per temes de plaços. Els plaços s'han modificat i s'han allargat. Algunes no són ni delegacions, són posades en coneixement, com per exemple el tema de l'existència d'una part de terreny pertanyent al Ministeri de Defensa, que és una cosa que està en dies de solventar-se allà. I després hi ha algun altre cas d'alguna al·legació que s'ha fet perquè ens consta de que algú ha volgut, i no dic ni molt més ningú de l'oposició, però algú ha volgut o ha donat una informació errònia totalment i il·lògica totalment sobre el tema de la qualificació d'aquests terrenys. I algun dels veïns pensava que es podria, en comptes d'arribar a un acord econòmic a preu del que és, rústic, que l'Ajuntament ho tingués que fer a preu normal. Això és totalment lògic. Tindria que fer una modificació de normes socials, etc. Cosa que no està ni tan sols previst. O sigui, han sigut unes delegacions, diguéssim, light. Per tant, problema no se li veu en aquest moment. Torno a repetir, si mai necessiteu qualsevol informació, en detall, la porta de les despatxes d'obertura per qualsevol mena de pregunta que tingueu sobre aquest i qualsevol altre tema. Però la veritat és que no hi veig cap cosa absolutament clara. Nosaltres no hem parlat res sobre el procés en si mateix, que s'ajusta a la llei. L'únic que diem és que bueno, a part d'això, no? Parlant del que parla vostè ara, nosaltres desconeixem les reunions que ha tingut amb els veïns, no sabem quins temes han tractat ni com les han tractat. Després, nosaltres no parlem d'opinions, nosaltres parlem de les paraules que es trobem escrites aquí. I les paraules que trobem aquí escrites aquí són de la delegació primera, la part més important és que fan referència a que és qüestió d'informació tècnica, la segona és que és d'aspectes tècnics, la tercera és període d'al·legacions finalitzat, la quarta és demanar ampliació de període d'al·legacions denegat, al·legacions fora de temps, són les paraules claus que hem trobat nosaltres. La sis és l'estimació de l'al·legació de defensa, la set, la vuit i la nou, desestimar. Considerem que aquí alguna cosa deu haver fallat. Senyor Jordi, és que hem de diferenciar dues coses. O sigui, hi ha aspectes que pertanyen al projecte que es tenien que haver fet les al·legacions al projecte i no les han fet.
són dos processos diferents. El projecte es va aprovar al seu moment, va tindre el seu període d'al·legacions i estem parlant aquí d'una altra cosa. Per tant, clar que té que haver aspectes d'aspectes tècnics referents al projecte que no es van presentar a les al·legacions, per tant, no trobem lloc ara. Jo ja sé que estan els plaços aquests, però és que precisament aquí el que grinyola una mica és que aquesta gent potser no ens podem defensar o desestimar al·legacions en base a... potser no s'encara. Mira, si parléssim d'una altra cosa, sí, però parlant d'expropiacions creiem que no ens hauríem d'haver trobat amb aquestes paraules claus que hem trobat amb aquest document. És el que considerem altres, o sigui, que estigui fora de llei, que està perfecte, no hi ha cap queixa sobre això, l'únic que diem és això, que sembla que hi ha alguna cosa aquí que no dic, o sigui, no sé si m'explico. Sí, però perquè no hi hagi cap mena de dubte, que per exemple, el punt 1 que comentaves, vale? Jo, segons ho tenim aquí escrit, no es tracta pròpiament d'una al·legació, sinó que el PPD demana una informació. Jo presento com a al·legació. Això, el punt 1. El punt 2, fa referència al propietari a que hi ha una sèrie d'instal·lacions elèctriques que es veuran afectades. I també parla d'una caseta d'un gos que es veurà afectada. Tot això està contemplat al projecte, la reposició de tot el que es vegi afectat. Per tant, són unes al·legacions, primera, que pertanyen potser al projecte, són al·legacions que ja estan contemplades dins del projecte de que es farà la reposició. I amb una altra, no recordo exactament, parla de la carnada a l'aigua, d'acord? La carnada a l'aigua es fa nova, per exemple, això fa. A un altre demanen que els traiem les aigües pluvials, això va ser una petició per als propietaris i va ser, ja està cifrant el novembre del 2016, i efectivament, és el primer que se'ns va dir, les aigües pluvials es canalitzaran degudament perquè no es caiguin a les finques, a no ser que hi hagi que sigui una roba a l'aigua d'aquelles espectaculars que no tens control sobre això. Hi ha les entrades que hi ha aquí, els hi vam oferir naltros, que per aquell camí no tenen entrades i se'ls va oferir que se'ls oferir unes entrades correctes i no podria entrar per la carretera de Paragol i per l'entrada d'aquí. I després hi ha l'al·legació d'un propietari que el que demana és que es pagui en comptes del preu sobre el terreny rústic, que es pagui sobre urbà. I això és inviable, saps? Jo no li veig cap cosa rara, no pateixo. No crec que ho dic mai de fotre, però bueno, ara clar que ho vull fer. Jo volia afegir també, Jordi, després d'aquesta última precisió que has fet, de la transcendència i la importància d'un tema com són les expropiacions. O sigui, per molta importància, molta transcendència que aquest fet tingui, no podem incorre en incompliment de terminis. Quan un termini d'exposició pública vens, quan un termini d'al·legacions vens, per molt important que sigui el tema a resoldre, o sigui, quan, posem per cas, quan presentes una sol·licitud d'ajut, de llibres o el que sigui fora de termini, la resposta és denegatòria, amb la qual cosa incorre amb l'incompliment d'aquests terminis d'exposició i de resolució seria prevaricació i amb això no hi caurem. Vull dir, els terminis són els que són i bueno, no us en fixem nosaltres, es fixa la llei. Que no estic en contra del temps de presentació ni que tot és correcte. L'únic que dic és que si aquest procés expropiatori, ara sí que parlaré d'una opinió, fos perfectament clar per tothom, nosaltres considerem que aquest tipus d'al·legacions que ens trobem això, no? de desestimades i coses d'aquestes, de comentaris sobre els aspectes tècnics, és que sí, bueno, aquests senyors no és que volguessin saltar-se el plaç, és que potser no s'acabava, no es van acabar d'enterar, ja no estic dient que sigui un o l'altre. Creiem que això se podria haver solventat. El fet d'ignorar una obligació tributària no t'eximeix de complir-la, i el fet de complir un període d'exposició, si un no se n'assabenta perquè no, doncs, bueno, perquè no fa servir els mitjans per assabentar-se'n,
tampoc no... M'entens? És un tema que s'escapa del nostre abast i de les nostres competències. Jo dic, jo administració pública, ja dic, funcionament de l'administració pública no hem inventat nosaltres. O sigui, nosaltres l'únic que estem fent és adaptar-nos als procediments establerts per la llei. Ja dic, entenc que voteu en contra. D'altra banda, també em sembla, els arguments que feu servir em semblen poc fonamentats, però això també és una opinió personal. I, bueno, vull dir, finalment, per acabar, amb la poca i curta experiència que tinc en el món polític, m'assembla que no hi ha cap expedient d'expropiació que no tingui presentades al·legacions, que no s'hagin de resoldre, que no s'hagin de debatre, que no siguin fins i tot en un punt, perquè no, polèmiques o complicades. Les expropiacions sempre són complicades, però vaja, considero que la que tenim nosaltres entre mans ara mateix, per la poca, ja dic, potser és ignorància meva, però no em sembla que sigui un cas de manual. Vull dir, és un cas, doncs, un cas més, evidentment que els afectats tindran el seu punt de vista, vosaltres el vostre, i no, la nostra obligació és tirar-lo endavant, ajustat a llei, i és el que hem fet. Són 9:15 del vespre, d'avui 31, donem per finalitzada la sessió del ple extraordinari d'avui. Que tingueu tots una molt bona castanyada.